L'Ajuntament de Barcelona va aprovar en acabar l'any passat un important augment de l'impost de circulació d'automòbils. Els vehicles amb menys de 12 cavalls de potència fiscal, la majoria dels utilitaris, pateixen un increment del 12% respecte a l'any passat. Pel que fa als automòbils de gran cilindrada, els augments poden arribar a prop del 100%. Quina és la causa d'aquests increments? Una pregunta que a hores d'ara es fan molts ciutadans de Barcelona quan els hi arriba el rebut de l'impost de circulació. La resposta és ben senzilla. L'Ajuntament té la intenció de pal·liar el dèficit que cada any acumulen les arques municipals degut als costos derivats del control del trànsit, la il·luminació o el manteniment de l'asfaltat. Fons de l'àrea d'Hisenda de l'Ajuntament estimen en prop de 10.000 milions de pessetes els costos municipals originats pel trànsit a Barcelona, mentre que la recaptació per impostos de vehicles no arribarà aquest any als 9.000 milions de pessetes. Pels propers anys, l'Ajuntament preveu que les despeses municipals relacionades amb la circulació es puguin autofinançar amb els seus propis impostos. Per tal d'atenuar els efectes de l'increment del gravamen fiscal als vehicles a motor, les autoritats municipals preparen una rebaixa a l'impost de circulació que afectarà els cotxes amb més de 12 cavalls de potència fiscal. La condició per a accedir a aquestes rebaixes és que els propietaris acreditin la utilització de garatge nocturn mitjançant un títol de propietat o un contracte de lloguer. Les devolucions previstes són de més de 4.000 pessetes pels automòbils que tinguin entre 12 i 16 cavalls de potència fiscal, és a dir, la majoria dels turismes de gran cilindrada. Els automòbils de luxe que superin els 16 cavalls rebran descomptes fiscals entorn de 9.000 pessetes. Això sí, sempre que el propietari acrediti l'ús d'una plaça de garatge i hagi pagat prèviament el corresponent impost de circulació de l'any en curs. Amb la nova normativa, els propietaris de vehicles que tinguin entre 12 i 16 cavalls de potència fiscal hauran de pagar més de 17.000 pessetes en impost de circulació. Ara bé, si vostè guarda el seu automòbil en un garatge, pot estalviar-se fins a 9.000 pessetes en impostos. El quid de la qüestió està en saber si el seu vehicle té més o menys de 12 cavalls de potència fiscal. Només tenen accés a aquesta bonificació els vehicles a motor que superin els 12 cavalls de potència fiscal. Això ha provocat ja les primeres crítiques de diferents organitzacions d'usuaris que es queixen de les contradiccions de la nova normativa. El problema neix a l'hora de determinar els cavalls de potència fiscal que té un automòbil. La targeta tècnica del Ministeri d'Indústria indica els cavalls del vehicle extraient-hi els decimals. L'Ajuntament, en canvi, els inclou. Així, per exemple, un automòbil que tingui 12 cavalls i mig de potència fiscal pagarà 17.000 pessetes, malgrat que la seva targeta d'inspecció tècnica consti que en té només 12. Com a conseqüència d'aquesta contradicció normativa, l'usuari es pot veure immers en una veritable confusió. Només per unes dècimes pot passar de pagar 6.000 pessetes a pagar més de 17.000. I allò que resulta més confús és que aquestes dècimes no hi són a la targeta que especifica les característiques tècniques del seu vehicle. Sigui com sigui, els propietaris de vehicles de més de 12 cavalls de potència fiscal que utilitzin garatge tindran dret a una significativa rebaixa. Segons fonts municipals, aquesta mesura, a més de suposar un estalvi pels usuaris afectats per la forta pujada de l'impost de circulació, pretén estimular la utilització del garatge. De fet, la precarietat de l'aparcament a Barcelona, sobretot durant la nit, obliga a adoptar mesures que fomentin altres tipus d'aparcament, com pot ser el soterrani. Tot i això, el problema de l'aparcament a la ciutat encara està molt lluny de resoldre's.